Ah, sí, un tema interessant. Jo sóc soci fundador, sí. No em sembla ni bé ni malament, no sé. Em va fer un escrit en el Fotogrames, que sortirà el Fotogrames del mes que ve sobre això. Bueno, jo no soc soci fundador, però vull dir que em van dir si volia ser i tal, em van insistir molt, tampoc és que tingués ni cap idea ni cap interès en això, no? Però com que em van insistir tant, doncs, bueno, no em sembla pas malament, vull dir, no hi veig cap inconvenient, veig tot avantatges i cap inconvenient, no? Per tant, vull dir, endavant. Però després, jo era dels socis fundadors, que era de la Junta, i un dia diu la nova Junta, allà amb unes... no hi anava pas mai, no? Perquè no m'interessa pas massa, però vull dir, un dia vaig allà i em diuen no sé què, diuen la nova Junta, saps? I em diuen la llista i jo ja no hi era, però ningú em va dir que ja no hi era. Sí, me'n vaig enterrar allà i vaig dir, hòstia, no és gaire sèrio això, vull dir, saps? Molt sèrio no és. Jo diria que quasi bé gota sèrio, no? Hi ha molts d'interessos, és com unes màfies allà, saps? Però a mi m'agradava perquè això, no? Perquè l'últim que s'esperaria era que jo fos acadèmic, saps? Allò, soc l'antiacadèmic, no? I perquè molta gent tipus d'aquesta que van, saps? Així com de gent més alternativa, d'aquests que has citat tu, no n'hi ha cap d'aquests, saps? Ni en Marretxa, que és l'únic ben peric, que és amic meu i tal, i és bon tio. Però vull dir, no, és bon tio. Però, saps, tampoc no s'hi ha volgut apuntar, saps? Perquè ells no són d'una acadèmia, saps? Ells són a l'underground, saps? I m'agradava per això, que són els més venuts de tot, vull dir, són la gent més... Bueno, si expliqués els xanxullos no us ho creuríeu, no? Però vull dir que, saps, i m'agradava per això, mira, saps, estar allà com amb els carques i tal. Però, no sé, no acaba de ser una cosa, em sembla, molt sòlida. No ho sé, s'ha de veure. Ells ho feien una mica, també hi havia l'origen aquest de que l'Acadèmia Espanyola, que és veritat, sempre ha maltractat, sobretot en els últims anys, molt, no? El cinema aquest català, més avantguardista i tal, no? I l'ha ignorat bastant i... No? Era un cinema que era l'únic que donava la representativitat del cinema espanyol a l'exterior, no? I en canvi l'acadèmia pues, no? L'ha ignorat sistemàticament i era una mica també de reacció això. Però bueno, jo estic molt bé amb l'acadèmia espanyola, no soc pas acadèmic, però a mi sempre, hòstia, ara vaig anar a Madrid, em van fer allà una retrospectiva, allà, bueno, retrospectiva de 2 pel·lícules, no? Però vull dir, allà a l'acadèmia i tot. El Gaudí a la millor pel·lícula en llengua catalana és per El cant dels ocells. Doncs sorpresa de la nit, El cant dels ocells. Tercer premi i, per tant, que comptant ràpid, queda empatada amb Vicky Cristina a Barcelona. Per tant, ja tenim pràcticament les 2 pel·lícules reconegudes aquest any. Millor fotografia, millor direcció i millor pel·lícula en llengua catalana, El cant dels ocells, de l'Albert Serra. Bona nit, moltes gràcies. Moltes gràcies als acadèmics i felicitats a l'acadèmia per aquest primer any. I ja que som aquí, m'agradaria donar les gràcies a TV3, no? Realment una de les poques televisions que han donat suport a pel·lícules com ara aquesta i cal agrair-los perquè és un mèrit i no és gaire freqüent. Moltes gràcies a TV3.